Per mi, Grans Teatreros ha significat teatre, connexió, acompanyament, em mola molt la idea. La idea era molt xula. Estic molt contenta d'anar al teatre, estic contenta del muntatge que hi ha, que és perfecte, i del Raül. Una oportunitat de conèixer una persona que pensa diferent que jo, que de vegades tenim realitats de la vida molt diferents i aleshores trobar una persona gran que vulgui anar al teatre i que tingui les mateixes ganes que jo d'anar al teatre, doncs és molt interessant. És un projecte meravellós, és una idea fantàstica i és molt emocionant que la gent pugui participar d'això tan bonic que és part d'una obra de teatre. Gran Teatreros ha significado sobre todo compañía. Me he sentido mucho menos sola, por lo tanto, esta actividad me ha salvado la vida, más o menos. És estupendo que tinguem l'ocasió de poder anar al teatre i ben acompanyats. Encara que jo ja sóc molt gran, tinc una convivència bastant amb gent jove. D'aquesta manera ens obligueu a sortir una mica més. Lo bonic, en aquest cas, poder compartir amb els anys generacions que van pujant, perquè veus les energies tan boniques que poden compartir, trobo que és meravellós, és molt bonic. No estem tan relacionats amb la gent gran com ho podríem estar, la veritat. Tot i així, ja tenia en bona consideració la gent gran, llavors. Ella l'únic que ha fet ha sigut millorar-ho, diria. Que vingui al teatre amb una persona més jove ho troba molt bé perquè una se sent més lliure i a més m'ha tocat una parella molt bona. La meva família, el meu entorn està encantat, sempre està, ostres, quina iniciativa més xula, no? I poder compartir aquests moments amb persones que si no tindrà l'oportunitat tampoc d'estar amb nosaltres. Ja des del primer dia ja ens vam agafar del bracet i ja juntes ja està. Només he d'aplaudir-vos i donar-vos les gràcies per aquesta generositat i aquesta empatia tan bonica que teniu amb tota aquesta gent. Gràcies, de debò. Grans Teatreros! Grans Teatreros! Gran Teatreros! Grans Teatreros! Grans Teatreros! Grans Teatreros! Grans Teatreros! Grans Teatreros! Grans Teatreros!